tractament de micropunció és un tractament en el que s'aplica unes petites micropuncions al voltant de tota la cara i això ens permet estimular la producció de col·làgen. A més, aquestes petites micropuncions ens permeten també introduir l'aplicació de vitamines, àcids hialurònics, factors de creixement, que el que ens ajuda és a tractar tota la capa superficial de la pell, donant-nos una bona luminositat i estimular la producció de col·làgen, l'efecte del qual es veurà al cap de 2-3 mesos. Generalment, si el que volem tractar són les arrugues periculars fines, generalment requeriríem aproximadament unes 3 sessions separades durant un mes. La micropunció va dirigida a pacients que vulguin millorar la textura de la pell, la lluminositat de la pell, cicatrius de la pell, hiperpigmentacions i, sobretot, millorar l'aspecte general de tota l'àrea facial.